Pense que d'ara en avant faré vídeos sociolingüístics a Xina sense subtitular ràpidament per a contar situacions. Jo fa dos estius me n'anien el meu veí de tota la vida que té unes cosines. La cosina major té l'edat de ma germana major i la cosina menuda té l'edat de ma germana menuda. I les dues anaven a línia en valencià en elles. Se n'anàvem a un concert de so i xerrant entre els seus pares, que jo de fet me pensava que la mare era de València. Resulta que estava jo ja mantenint el valencià en aquella època, al cap d'un moment vaig adonar-me que era de Requena i la dona, superamablement, havia apuntat les seues filles a la línia en valencià perquè volia que l'aprengueren. En un moment donat me digué, ai, lo que passa és que, claro, jo llegué i m'intentava parlar en valencià també, perquè això me feu pensar que ella era de València. Y me decía, ay, pero es que, bueno, pues cuando llegué no se podía estudiar valenciano, tal y cual. Y bueno, y a veces lo intentaba, y yo le dije, ¿y qué pasaba? Que la gente que estaba frustrada porque les habían reprimido, te decía cosas como, tú no parles, que no sabes, o tal, no sé qué. Claro, o sea, veo así que hay mucha gente que tiene muy buena voluntad, ¿de acuerdo? Y que fa todo lo que puede y apunta a sus fills a las líneas cuando les oferten. Cuando tú tienes posibilidades, la gent agarra aquestes possibilitats. Jo quan anava a primària tenia unes amigues que la seva mare és andalusa i apuntava les xiquetes a línia en valencià. Una d'elles va ser la primera a tindre fills de la colla, de la classe del peixet, que érem. I apuntava els seus xiquets a línia en valencià quan encara estava. La gent és bonica, la gent ho entén, d'acord? Per tant, intenteu mantindre la llengua perquè són superbonicos. I de fet, ara sí, en l'habitació de la iaia, he trobat l'orla de ma germana major i he vist sa filla major, la cosina del meu veí, i té el nom en valencià. Vull dir, perquè vegeu, amigues, localitats valencianes castellano parlants, com ajuden. O sigui, el problema no són les de fora, el problema són els de dins, que pensem de veres que o la gent mos odia o que la gent no vol fer esforços. O sigui, la gent fa el que veu. Igual que en castellà es diu allà on fueres, haz lo que vieres. Però, clar, si tu no ho veus, tu no ho pots fer. Per tant, el que cal desprendre és dignitat. Parleu en valencià i ajudeu. Si una persona vos posa cara de gonorrea, li dius, mira, carinyo, la Constitució espanyola diu que som d'especial respecte i protecció, tu respeto no lo veo, i l'Estatut d'Autonomia diu lo mateix, però en més. Val? Per tant, has de protegir. I se protegeix parlant. Evidentment, si tu no els parles, ells no poden reproduir-ho. Però, en fi, vos heu quedat en la copla, no? És a dir, la gent fa esforços, d'acord? I cal premiar aquests esforços. O sigui, que a la gent que les feu, moltes gràcies. Perquè moltes vegades se queixem dels quatre pelagats que se queixen de la llengua d'ací, que molt de huir de tu casa para no volver jamás i molt de poner cara de asco, because is tu cultura, d'acord? Però, en canvi, no reconeixem, com per exemple la mare d'estes xicones, cosines del meu veí, que de fet la filla menor és filòloga com jo, sabeu, i li tenen molt d'amor al valencià. Per tant, ella ha fet bé la seva feina, com a mare, com a persona, com a dona. Per tant, cal tindre un reconeixement. No sé si t'ho hauran agraït alguna vegada, ja t'ho dic jo. Moltes gràcies.